Disculpáis del pequeño retraso. Vamos a empezar este simposio. El artista está aquí y queríamos enseñar la exposición antes a varios de los protagonistas de hoy, entre otros la directora del MACBA. Este simposio nuevo está motivado por varias razones. La exposición de Bartolomé Togo que hemos inaugurado ayer. Magnífica exposición, si no la habéis visto, aprovecháis de la pausa para verla. Artista con muchísimos compromisos políticos alrededor del exilio, alrededor del racismo, alrededor de la ecología, pero uno de los grandes pintores actuales, presente en los museos internacionales más importantes del MoMA, etc. Hoy en día, desde esta semana, en el Centro Mundial del Arte Universal, abajo del Pirámide del Louvre, con una enorme instalación. Estamos muy contentos que sea su primera exposición en España y dialogando, hablaremos de estos diálogos, dialogando con nuestras colecciones únicas del Museo Picasso. Repito siempre que lo importante de un museo es de cultivar, de subrayar su identidad, su singularidad y, por supuesto, este museo es el resultado de una relación vital que ha tenido Picasso con su ciudad de Barcelona. Y que un gran artista como Togo tiene su mirada contemporánea sobre la obra de Picasso a través de su propia obra, a través de sus propias preocupaciones. Otro motivo de este simposio es nuestro doctorado que hemos creado antes de la pandemia, Museo Picasso, Universidad Autónoma de Barcelona, y gracias a Jessica Ja, que es co-directora conmigo, y con Jessica Ja, que está aquí, de la Universidad Julio Bernés, Jules Verne, de... Andrula, Miquel, esto porque... No os preocupeu. Genial, se mezcla todo. Exactamente, sí, sí. Y es la luz la que me parece un interrogatorio, la luz enfrente. Entonces, ya hemos empezado hace años, hemos tenido muchos simposios, coloquios, vamos a seguir, vamos también a hacer muchas actividades fuera de Barcelona. Quizá lo anunciaremos después, lo hablaremos. ¿Y qué más? Dejo la palabra a Virginia Luzón, vice-chancelière de la comunicación y de la promoción de l'Université Autonome de Barcelone. Yo tengo el papel en francés, pero tenía que venir el presidente de tu universidad, pero al último momento ha tenido un empêchement. Y nada. Quiero agradecer a todos vosotros de estar aquí. Agradecer al profesor Molins, que veo aquí, que suele visitarnos y seguir todo el simposio, los simposios que hemos tenido los últimos años. Y gracias a vosotros, gracias Barthélemy, de estar aquí y de prestarte a... Ha sido este simposio, empezó ayer en la rueda de prensa porque empezó a hablar de su infancia, de sus aprendizajes, de África, ha sido apasionante y segurísimo que seguirá siendo apasionante. Muchísimas gracias. Te dejo la palabra, Virginia. Moltes gràcies. Bé, jo, en primer lloc, donar-vos la benvinguda a totes les persones que heu vingut aquest matí aquí al Museu Picasso i agrair al Museu Picasso l'acollida d'aquest simpòsium i, òbviament, agrair a l'artista la seva exposició i, com no, a les persones que després faran la taula rodona aquí. També agrair, òbviament, a les codirectores del doctorat de Picasso que tenim conjuntament entre el museu i les universitats, la seva disposició a ser avui generoses i, a més, a portar els seus estudiants de doctorat i, més endavant, estudiants també que vindran de la Universitat Autònoma de Barcelona a créixer, perquè avui el que farem en aquesta tertúlia serà créixer intel·lectualment i creixerem tots.
Les meves paraules són en representació del rector de la Universitat Autònoma de Barcelona, aquestes paraules d'agraïment i aquestes paraules de benvinguda, perquè el que volen ser és un reflex del nostre recolzament a la cultura. Un recolzament que ja es va manifestar en l'assignatura del conveni del doctorat, però que es vol fer palès en els actes que continuarem fent aquest any i que, a més, també volem impulsar l'any que ve en l'aniversari de Picasso. Aleshores, a mi el que em toca és inaugurar l'acte d'avui, diguem-ne, la inauguració de la, no pas de l'exposició, a la que també us convido, sinó la inauguració de l'acte d'avui. Sense més preàmbuls, perquè les paraules institucionals el que fan és enrederir encara més els actes, queda inaugurada l'acte d'avui. Benvinguts i benvingudes. Moltes gràcies. Después que... Perfecto, ahora hemos recuperado el tiempo. Il n'y a plus de temps. Me gusta muchísimo esta expresión de l'histoire du soldat de Stravinsky y Rameau. El tiempo ha desaparecido. El tiempo de la lentitud, el tiempo de la rapidez, el resto de Pintal, en este caso, y de la lentitud de la memoria. Y hablaremos mucho de memoria esta mañana, hablando de colonialismo, postcolonialismo, es algo que puede durar. Y entonces yo pido a Jessica y Andrula, o Andrula y Jessica. Jessica y Jessica. ¿Dónde es peor la luz? Sí. En fait, on est là pour parler. Pourquoi ce doctorat? Estamos aquí para hablar. Y de este también. Bueno, seguimos. Merci, gracias. ¿Todo bien? ¿Has podido descansar después de esta inauguración donde había muchísima gente? ¿A quién debo la palabra? ¿Por qué? Yo lo sé porque hemos firmado, es una voluntad nuestra común desde que he llegado en el museo hace 6-7 años de asociar las actividades de conservación, de exposición, de divulgación, de investigación, también a algo universitario, es de crear un doctorado único en el mundo, doctora Picasso, que lo hicimos hace ya años. ¿Por qué hemos hecho, he inventado eso? Bon dia i gràcies. Gràcies, Emmanuel, per acollir l'idea d'un doctorat Picasso i haver estat a l'origen junt amb la Jessica i jo m'hi vaig afegir més tard, però cal dir la veritat, tot va començar amb la Jessica i l'Emmanuel aquí a Barcelona. Jo havia participat a títol individual i després la institució s'hi va unir. Deixaré que la Jessica parli una mica més sobre el doctorat Picasso. Jo volia dir que els dos darrers anys amb la Covid, tot i la Covid, hem mantingut l'activitat a través de Zoom i a partir d'ara tenim ganes d'intensificar les activitats del doctorat Picasso, internacionalitzar-lo més, amb investigadors que vinguin d'altres països, d'Alemanya, Bèlgica, Estats Units, amb els que, d'altra banda, ja treballem. Jessica, et cedeixo la paraula per presentar les perspectives. Bon dia i moltes gràcies per aquesta trobada que així s'anuncia en la web i els papers que tenim. Gràcies a la doctora Luzón per també acompanyar-nos tan càlidament en aquest acte tan important per nosaltres. Estem en la quarta edició, en el quart curs. És una mica estrany ja dir això, perquè quan el vam dissenyar fa 5 anys costava molt d'engegar la màquina perquè
totes les que estem aquí sabem que les institucions tenen uns ritmes un ritme lent, i de cop ha agafat un ritme magnífic gràcies a l'equip del Museu Picasso, liderat per Manuel Guigón, i a tota la gent que està contribuint amb tant d'esforç. Sabem que afegir un esforç acadèmic al museu és un repte molt gran, i crec que està complint, no només complint-se, sinó està obrint horitzons totalment diferents, i us agraeixo de tot cor. Deia que es diu una trobada, i a més es diu una trobada de Picasso en l'enfocall de la xarxa d'amistat, i això és meravellós que es digui així, perquè aquí hi ha una història d'amistat, aquí hi ha una història d'amistat, allà entre les tres doctorandes hi ha una història d'amistat que s'han conegut en el doctorat. En realitat tenim sis tesis en marxa. Les altres tres persones estan a l'estranger i per tant no han pogut venir, però és un grup que treballa des de l'amistat. Aquesta amistat també està fluint cap als alumnes de grau. Fem una assignatura que es diu Filosofia en Picasso i que ja estan també en aquesta xarxa, no? Per tant, crec que és magnífica aquesta quarta edició, que no m'agrada dir consolidat, perquè els projectes no es, quan un projecte es consolida, malo. Això hem de ser molt heraclitianes, ja s'ha mort. Sempre ha d'estar en procés, sempre ha d'estar amb nous reptes, i això t'ho donen les tesis, no? Aquest doctorat va néixer amb la voluntat, l'empeny, el repte que hi haguessin tesis doctorals sobre Picasso, que no n'hi havia. Però més sobre Picasso, un Picasso viu, no el Picasso d'una narrativa, d'una història de l'art del segle XX, sinó treballat per creatives, persones que agafen els processos creatius picassians i els porten més enllà a partir de la seva pròpia creativitat, no? La Olga treballa en poesia, la Beatriu treballa el perfil polític més desconegut de Picasso, la Daniela treballa en la llum, tal com estan els poemes picassians. Tenim una infermera, que aquesta és molt original, que exerceix la mirada infermera sobre els quadres de Picasso. Tenim a Bàrbara i Ballar intentant mirar quin és el discurs que ha fet, quin relat treure de la curadoria d'exposicions. I tenim a Laura Vilar, que està a punt d'acabar la tesi, serà la primera tesi del doctorat Picasso, sobre coreografia, però coreografia exercida. Ella és coreògrafa. No és que expliqui la influència de la dansa en Picasso, sinó que a partir dels processos creatius picassians s'immergeix en la coreografia, no? Bé, tot això són reptes nous, vindran tesis noves, i per tant es tracta que el doctorat no estigui mai cancel·lat, no estigui mai consolidat, sinó que estigui en procés. Ahir, Andrula i Barthélemy veu fer una exposició, i Emmanuel, veu fer una exposició meravellosa, va? Quins són els vincles d'una amistat que no es va conèixer, no? Tant política com estètica, com d'emmirallaments en blancs i tot el reflex del mirall, no? Jo us voldria convidar a fer el camí invers avui. Crec que encara estem una mica enlluernades, perquè jo encara estic una mica... M'he hagut de recuperar aquest matí de l'emoció estètica que vaig tenir ahir. I us vull felicitar a tots tres, perquè i a tot l'equip que ha col·laborat amb això, perquè és una exposició que se't menja estèticament. No és allò que vagis a una exposició i, bueno, m'ha agradat, no m'ha agradat. No, és que quedes sorpresa. Ara ho comentàvem amb la Beatriu també, no? I us convidaria, com que és un doctorat i hem de fer un treball reflexiu, lent, pausat, aquesta és la característica d'un doctorat, que els programes acadèmics normalment han de complir un temari. Aquí no, anem amb calma, ens prenem el no temps per reflexionar i per crear i per canviar de lloc. Això és molt important, la creativitat té a veure amb el canviar de lloc. Per tant, avui us convidaria a totes aquestes, la taula rodona i les,
les intervencions que tenim, fer el camí invers, no? Com mirem Picasso des de Togo? Quins són els espais de reflexió, de sentiment, de sentir, aquí, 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 que obre Togo a la mirada de Picasso del segle XXI. I ahir ja ens van passar moltes coses en aquesta línia, amb la invitació que li veu fer a repensar les menines, però no només, cada gest podies recuperar Picasso des d'aquí i agafar una dimensió molt diferent. Aquesta és la vocació del doctorat. Per tant, diguéssim que l'exercici d'avui seria aquest. Us plantejo com a exercici a fer de reflexió i després, si encara no heu vist l'expo, el podem fer a les sales. Bueno, doncs aquesta és la feina, una xarxa d'amistat. Voldria també reiterar el meu agraïment a l'equip i ha marxat, però dir-li, això va començar també amb una història d'amistat, que és la del Miquel Molins, que ha sigut l'inspirador d'aquest doctorat. Gràcies, moltes gràcies. A l'inici del doctorat m'agradaria recordar que hi havia aquesta constatació, tot i la gigantesca bibliografia que hi ha sobre Picasso, tot i la gran quantitat d'exposicions que s'han anat fent, hi ha poca recerca universitària i hem apel·lat a les noves generacions multidisciplinàries per dur a terme una reflexió actual. La reflexió i la mirada sempre és d'una gran actualitat, però de barrejar generacions i disciplines per poder reflexionar a Barcelona, a França, a nivell internacional. Estic molt content i no sé si tinc dret a dir-ho perquè és un projecte que tenen, però n'han parlat els doctorants que volen organitzar i penso que ja s'ha dit i que trobo una cosa fantàstica, organitzar un col·loqui internacional gràcies a internet, a les xarxes socials. Ara hi ha persones de Brasil, d'altres països, de Suïssa, belgues, que hi participen i trobo fantàstic. Eliminar, què en podríem dir, els ancians, és a dir, i amb aquesta iniciativa que ve dels nostres doctorants trobo una cosa fantàstica, fantàstic. Hem recuperat el temps? I m'agradaria convidar Christine Chivaillon, directora de recerca del CNRS, del Laboratori del Carib de Ciències Socials, responsable d'aquest grup en el CNRS. Estic molt content que pugui ser aquí. M'agradaria dir alguna cosa, si m'ho permeteu. M'agradaria donar les gràcies. Gràcies, Christine, també. De Christine a Christine. Se sent millor? Christine Chivaillon, que dirigeix el grup Monde de Caraïbes Transatlantique en Mouvement, he de dir que ella va ser la que em va esperonar, perquè des de fa uns quants anys formo part d'aquest grup d'investigació i a partir d'altres recerques que havia fet sobre esclavatge colonial, museus i artistes. Va ser la Christine la que em va dir: cal que fem alguna cosa sobre Picasso i els temes colonials. I va ser aquesta sèrie de treball sobre Picasso anticolonialista i lligat a totes les seves xarxes d'amistat amb Césaire, amb Breton, a la Martinica. A partir d'aquí vàrem començar a investigar, a treballar sobre aquests temes i avui, de fet, havíem d'organitzar un col·loqui sobre Picasso anticolonial, però vàrem pensar que si teníem a Barthélemy Togo aquí, calia aprofitar la vinentesa per mostrar la seva relació respecte a aquests temes i la seva relació amb Picasso. La Christine ens parlarà
i precisarà més els termes que a vegades són vagues sobre colonial, decolonial, postcolonial. Gràcies, Christine, per ser aquí amb nosaltres. Gràcies, Andrula. Em sap greu, no he pogut sentir bé el que acabes de dir perquè hi havia alguns problemes tècnics de micròfon, però et conec i sé que les teves paraules hauran estat molt amables, molt respectuoses. Bon dia a tothom. No m'he posat les ulleres. I hauré de llegir el que he escrit per tal que els intèrprets em puguin interpretar. Normalment faig presentacions una mica més dinàmiques, però aquí hauré de llegir la meva presentació i de llegir a poc i hi ha una frase molt bonica que ha dit el director del museu sobre el temps i jo aquí agafaré el temps necessari per tal que les persones que estan darrere la finestra al fons de la sala puguin treballar en bones condicions. I els dono les gràcies per això. I també m'agradaria agrair molt profundament als organitzadors d'aquesta trobada perquè ens han permès participar en aquesta trobada al Museu Picasso de Barcelona amb motiu de l'exposició de Barthélemy Togo. I m'agradaria agrair als membres de tot l'equip del museu, sobretot el seu equip directiu, els membres d'aquest doctorat Picasso del que fa molt de temps que sento parlar amb l'Andrula, l'Universitat Picardy Jules Verne, i també agrair molt profundament també Andrula, donar-te les gràcies a tu que porta al nostre grup de recerca una orientació artística que comparteix amb una grandíssima generositat. He fet servir la paraula nosaltres. I el nosaltres que faig servir aquí és el nosaltres d'un grup de recerca i l'Andrula em sembla que l'ha esmentat mentre tenia aquests problemes tècnics. Aquest grup de recerca s'anomena Monde Caraïbe et Traçant l'antic en mouvement. L'Andrula en forma part des de fa 3 anys i aquest petit grup voldria, i no s'allunya molt de les problemàtiques decolonials, aquest grup voldria, seguint l'exemple d'algunes lluites en l'entorn artístic, crear un espai alternatiu de reflexió. I no porto les ulleres posades i em costa veure, em costa llegir el que he escrit. Vol crear un espai alternatiu de reflexió, com una mena de tercer lloc. No sé si aquesta expressió tercer lloc existeix. És un lloc alternatiu que s'ha extret de les estructures. Aquest grup té com a voluntat desfer-se de les lògiques del règim de l'excel·lència, aquest règim de l'excel·lència que acaba matant el bé social, aquesta guerra de la intel·ligència com s'havia sentit durant l'època Sarkozy, l'antic president parlava de la guerra de la intel·ligència per motivar la recerca, com si el coneixement s'hagués de dedicar a la competició i només això. Nosaltres, en aquest grup, ens voldríem desfer dels llocs de producció de saber clàssic equiparables a les esferes de reconeixement on funciona la competència i la capitalització de renom. No és fàcil, és una utopia, sens dubte, i nosaltres no estem lliures de contradiccions i, de fet, tenim moltes, però aquest és el nostre objectiu, o cap on anem. El nostre grup participa avui en aquest acte i extreu la seva orientació principal en la història de les societats colonials i en les societats de base esclavista de les Amèriques, de les quals jo sóc, i ho dic entre cometes, especialista com a antropòloga.
Entre aquestes societats esclavagistes, el que anomenem l'Amèrica Negra, trobem material per tombar les lògiques de la modernitat occidental i això ens permet de construir grans categories a partir de les quals es va construir una hegemonia planetària que no s'havia establert fins a aquest punt. Sabem amb lucidesa que la ideologia del progrés que ha legitimitzat aquesta hegemonia ens allunya cada vegada més de qualsevol forma de serenor i de justícia social amb, en primer lloc, el risc ecològic que tots coneixem i que agreuja des d'aquest estiu, sobretot, les bases motores d'aquesta raó moderna. I ens submergeix en el que Morgan Le Guyader, una doctoranda que acaba de presentar la seva tesi, acaba de presentar una tesi d'antropologia el mes de juny, doncs ella va dedicar un capítol a la inquietud d'existir a propòsit de les comunitats raizals, no sé si ho pronuncio correctament, del Carib colombià insular, immerses aquestes comunitats en un excés de modernitat espoliadora. I parla aquesta antropòloga d'aquesta inquietud d'existir que es pot generalitzar al món d'avui. Tinc la tasca difícil de començar aquest seminari i fer una presentació d'unes nocions que estan ben allunyades de la serenor i que ens serviran per després parlar sobre els temes anomenats decolonials, postcolonials, en relació amb l'obra de Barthélemy Togo. M'agradaria insistir en el fet que jo no sóc especialista en el món de l'art, un àmbit que he creuat o abordat només en el marc de recerques recents i potser parlaré una mica sobre aquesta recerca, si tinc temps, al final de la meva presentació. Per tant, els demano la seva indulgència respecte a la meva ingenuïtat. M'agradaria fer una altra precisió que considero important i voldria dir que les meves paraules es basen sobretot en la situació francesa, que és la que conec millor, i m'agradaria o estaria contenta si poguessin servir per comparar la situació espanyola i la trajectòria que ha seguit el tema colonial avui dia. Ahir em va impressionar moltíssim. No recordava la monumentalitat de l'estàtua de Cristòfor Colom que domina la ciutat i em preguntava si hi havien hagut protestes, reivindicacions pel que fa a la representació en un espai urbà d'una figura com aquesta, associada al que ja no podem anomenar el nou món. En aquesta presentació i en el plantejament que faré, em sembla important començar amb un intent més aviat arriscat. I dic arriscat perquè és un tema que separa molt, que divideix molt. I m'agradaria començar explicant el terme decolonial. Jo l'escric normalment amb el de entre parèntesi. Aquest prefix de el poso entre parèntesis, de colonial. I hi ha dos motius per escriure-ho d'aquesta manera i no són motius innocents. El primer motiu té a veure amb el context francès i m'explicaré. Aquesta primera observació té a veure amb el fet que es tracta de destacar el terme colonial i no el de colonial. I imaginar d'aquesta manera la possible longevitat de la matriu original, la longevitat de la situació colonial i dels seus esquemes estructuradors. O, fins i tot, el que el corrent decolonial anomena la colonialitat del poder. Aquest biaix entra paradoxalment, en contradicció amb la segona raó que em fa escriure el D entre parèntesis, i que té a veure amb una mena de distància crítica en relació al corrent decolonial. Tinc
una posició crítica que explicaré més endavant. Però aquesta idea de distanciament demana una grandíssima prudència, ja que sembla que avui estiguem atrapats, i és vàlid pel context francès, m'agradaria saber què passa realment a Espanya i a Catalunya, evidentment. Estem atrapats entre l'espasa i la paret, entre dos blocs crítics que s'oposen. D'una banda, el primer bloc és una resposta conservadora, molt forta, acusadora, respecte als pensaments decolonials, del tipus cacera de bruixes, i que tres moments més aviat recent ens permetran entendre. El primer és una crida de 80 intel·lectuals francesos que vam fer el 2018 al diari Le Point, que és un diari que té una cobertura molt important a França i que qualifica el decolonialisme d'estratègia hegemònica, descrita com un veritable perill per a aquests 80 intel·lectuals que s'autoproclamen els guardians de la República. I aquests intel·lectuals van oblidar molt ràpidament que un dels intel·lectuals més importants del segle XX, Claude Lévi-Strauss, no volia altra cosa que una república que proporcionés una igualtat de drets a milions de ciutadans musulmans. I és el que recorda l'article d'Alexandre Gerbi, publicat conjuntament pels diaris L'Obs i Rue 89, l'any 2016, i que aquest article havia estat publicat per primera vegada a la pàgina de Club Media Park, no sé si ho coneixeran, molt compromès, quan havia mort l'antropòleg l'any 2009. El títol d'aquest article era revelador: Claude Lévi-Strauss, el gloriós cornut de la Cinquena República, ja que aquesta república dinàmica en la seva manera d'abordar la diversitat, tal i com l'assumiava el famós antropòleg, ja no és vàlida si és que mai ho ha estat. Es catequitza, s'adoctrina i crea ella mateixa la manera òptima per al seu rebuig i per a l'aprofundament de les divisions. I és el que veiem ara, els que estan a favor de portar el vel, els que estan en contra. I existeix avui, com deia Jacques Lévy, un geògraf, existeix el que anomenem un comunitarisme republicà. El segon moment semblant és d'un text col·lectiu publicat el 2019, just abans de la Covid, el desembre de 2019, el diari la revista L'Express, coneguda com Le Point també, i que es titulava Els entabanadors del negoci postcolonial a la cerca de la respectabilitat acadèmica. Es tracta d'un atac en tota regla dels decolonials, dels nous racialitzadors, entre cometes, que haurien invertit l'estigma racial i haurien creat el racisme antiblanc. La crítica es fa a tort i a dret, sense cap reserva, amb una violència extraordinària, sense buscar cap tipus de matís o d'obertura cap al diàleg. El tercer moment que ens mostra aquesta guerra que ha introduït la paraula decolonial és un exemple recent. Es va celebrar un acte a la Sorbona el gener del 2022, organitzat pel que es podria anomenar el pensament políticament correcte i conformista, que s'autodefineix com a portador dels valors republicans autèntics i es mostra contrari al pensament decolonial. El col·loqui es titulava Després de la deconstrucció, reconstruir les ciències i la cultura. La deconstrucció, es poden imaginar que aquí s'ataca Derrida i no importa que siguin els filòsofs francesos més importants els que van estendre aquesta teoria. Aquest col·loqui va ser inaugurat pel ministre d'Educació, Jean-Michel Blanquer, i ell
pretenia que aquest col·loqui rebutgés tot el que s'assemblés a la filosofia de la deconstrucció del fet colonial i del racisme, associat al wokisme, a la cancel culture, i atacava el que s'ha anomenat recentment islamoscarrans. És un terme islamoscarrà que no el van rebre bé els intel·lectuals, va sorgir a principis dels anys 2000 i que els va fer servir la ministra d'Investigació, Frédéric Vidal. A partir del seu segon mandat, Emmanuel Macron, que cal dir, no dubta anar d'un costat a l'altre, va anomenar el capdavant del Ministeri d'Educació Pap Ndiaye, un historiador d'origen franco-senegalès i que, al contrari que Frédéric Vidal, se'l veu massa ràpid, segons el meu punt de vista, com un d'aquests famosos descolonitzadors islamoscarrans, arran de les recerques que ha fet sobre la comunitat negra racialitzada als Estats Units. A l'altra banda, en el segon bloc que esmentava, hi ha el dubte crític que podem formular, i jo pertanyo a aquest segon bloc, no sé si és exactament un bloc, però és una crítica que es pot fer davant del paradigma decolonial. És una formulació que ens porta aquests famosos parèntesis del sufixe de, que reclamen alt i clar que no s'assimilin, jo ho reclamo almenys, aquestes reserves davant d'aquestes formes de contestació aparegudes pels moments que acabo d'esmentar i que flirtegen perillosament amb el conservadorisme reaccionari. La paraula paradigma que faig servir condensa la mirada crítica que voldria establir sobre el fet de colonial. Perquè què és un paradigma? Un paradigma és una construcció vàlida per les esferes molt acadèmiques. És la marca d'una sedimentació i és la instal·lació d'un nou mode d'autoritat del discurs. I quan un paradigma en substitueix un altre, entrem completament en la lògica de l'universitat científica i acadèmica que funciona amb unes regles molt precises. I és justament aquesta institucionalització d'allò de colonial el que es veu regit per les mateixes, està regit per les mateixes lleis que l'espai acadèmic tradicional, com a entorn on té lloc, segons l'expressió de Pierre Bourdieu, la lluita pel monopoli de la representació científicament legítima d'allò real i que comporta una mena de divergència, de purisme, amb el que allò de colonial buscaria en algun dels seus components, és a dir, la no renovació de les estructures occidentals de fabricació del coneixement. Hi ha una divergència entre el discurs i la pràctica. I m'agradaria ara parlar d'algunes definicions breus. Colonial, anticolonial, decolonial. El corrent decolonial no es pot assimilar, com sovint es vol fer, amb allò postcolonial. I anant una mica de pressa, intentaré distingir, i és una distinció porosa, entre el pensament anticolonial, postcolonial i decolonial. A diferència dels dos altres pensaments que venen després i es barregen amb ell, el pensament anticolonial s'arrela profundament en l'acció política i associa sovint la figura de l'intel·lectual i de l'activista militant en una mateixa persona. I la persona, la figura més important pel que fa a la figura de l'intel·lectual i activista anticolonial és el psiquiatre de la Martinica, Frantz Fanon, o l'historiador panafricà de la Guyana, Walter Rodney, que són escriptors teòrics reconeguts per l'entorn intel·lectual i acadèmic i alhora són activistes. Rodney va ser assassinat
i també se'l va fer fora de Jamaica, on anava als guetos per sensibilitzar la població en relació a l'opressió de la que eren víctimes. Per postcolonial tenim dues excepcions. La primera escrita amb un guionet entre post i colonial. I aquí es tracta de definir no un pensament, sinó una època que vindria després dels règims instaurats durant l'època colonial i que alguns investigadors estudien de manera completament clàssica, sense recórrer obligatòriament al que anomenarem les epistemologies postcolonials sense guionet. A França, aquest corrent anomenat postcolonial amb guionet, dues paraules, per tant, es podria assimilar a un estudi d'allò post, el que ve després de la colonització, i podria passar per revolucionari a França quan en realitat la postura és molt ortodoxa. Se li retreu, es pensa que és revolucionari perquè parla d'allò postcolonial, però de fet tracta el tema espinós de la possible continuïtat d'allò colonial. Són, per exemple, tota la gran quantitat, i no sé si es coneix fora de França, els historiadors al voltant de Pascal Blanchard. Pel que fa als corrents postcolonials sense guionet, que és una sola paraula, designen una grandíssima quantitat de pensaments crítics desestabilitzadors pel que fa a les epistemologies occidentals, alhora que s'identifiquen amb l'experiència de la subalternitat colonial per exercir aquesta crítica viva de la maquinària del saber i substituir enfocaments híbrids preocupats per una ètica derivada de l'autoritat dels falsos universalismes. Tanmateix, es situen més aviat en el món acadèmic. Els darrers textos de l'historiador Stuart Hall, molt coneguts durant els anys 90, Edward Said, Omni Baba, són grans figures d'aquest corrent postcolonial. Stuart Hall, l'aprecio enormement, s'inspirava en Derrida i els seus textos són exemples d'aquest moviment, com per exemple l'obra fonamental que potser coneixen, Black Atlantic, de Paul Gilroy, un britànic d'origen de la Guaiana. I es tracta d'un intent de deconstrucció que té com a objectiu el subjecte en la seva accepció essencialista occidental. Parlaré ara d'allò decolonial, que es podria definir com una postura més radical que reclama un veritable replantejament de la base de la institució del saber, una estrangeria o una exterioritat en relació a aquesta institució. Alhora que mentre que els pensaments postcolonials es van desenvolupant en l'espai acadèmic. Per aquest motiu tenim aquesta famosa divergència, aporia o una contradicció que es manifesta finalment perquè allò de colonial diem que cal deconstruir la institució, però es converteix en un paradigma, com deia, i funciona com una palanca de posicionament en aquest univers acadèmic i, contràriament a l'espòs que provoca aquests 80 intel·lectuals, aquests manifestos anticolonials, no ataca aquestes bases, sinó que el que fa és fer-les més fortes perquè es converteix en un paradigma i s'inscriu en l'onada de controvèrsies que configuren la ciència ordinària. El pare fundador d'aquest moviment decolonial, els pares són originaris de l'Amèrica Llatina, Arturo Escobar, per exemple, que ve de Colòmbia, Walter Mignolo, d'Argentina, Aníbal Quijano, de Perú, i tots són membres del grup Modernitats, Colonialitats. I l'apogeu de la contradicció és que tots fan classes a universitats molt prestigioses d'Estats Units. La decolonització dels coneixements apareix o es mostra com un àmbit on l'ús del terme em sembla que s'ha fet servir abans que en el món de l'art, perquè es parla de moviment de decolonització de l'art també,
i potser la meva contribució serà útil en el debat posterior. Però penso que cal verificar aquesta genealogia. Penso que la decolonització dels coneixements va precedir la decolonització de l'art. Atesa la familiaritat entre el projecte de decolonització dels coneixements i la decolonització de l'art, penso que és interessant entendre què comprèn aquest terme decolonització en l'àmbit científic. Segons el filòsof Mathieu Renault, que és membre del nostre grup, els intents de decolonització epistèmica té com a mínim dues dimensions. La primera té a veure amb la deconstrucció del discurs colonial. És el que sé fer quan faig servir, per exemple, arxius on hi ha aquest discurs colonial, arribem a deconstruir aquest discurs colonial. Però la segona cosa és més difícil de fer i la tercera encara més. La primera, per tant, és aquesta deconstrucció del discurs colonial. La segona vol analitzar la dimensió transformadora de les teories produïdes des d'Occident, com aquestes teories viatgen, com deia Eduard Said, i com arriben a ser desplaçades, com arriben a un altre espai i es reconfiguren tenint en compte la filosofia d'aquests altres espais. I faré un parèntesi per dir que aquest projecte de deconstrucció, sense anomenar-se d'aquesta manera, comprèn part de la història occidental, de la mateixa manera que el projecte de coneixement sobre el que anomenem la construcció racial de les relacions socials no es dona només a l'Amèrica Llatina. Per als investigadors que coneguen les societats basades en l'esclavatge europeu, com a mínim entre els investigadors més compromesos amb una postura crítica, l'eurocentrisme com la racialització de les relacions socials sempre han estat una gran preocupació. És la paradoxa de les antropologies hegemòniques, com apunta Arturo Escobar, un dels fundadors d'aquest moviment decolonial, és a dir, podem parlar d'eurocentrisme i destacar les cultures no occidentals, tot reconduint l'institucionalització d'un saber expert occidental. I aquí, quan dic que existia ja alguna cosa que parlava d'allò decolonial, penso en Michel Léry, que coneixia Aimé Césaire. Léry, Picasso, estaven en xarxa. I Michel Léry, el 55, 1955, el que va dir no va provocar un escàndol general amb tots aquests intel·lectuals que van contra allò de colonial, quan ell descrivia en finès la supremacia dels blancs sobre els negres i parlava de raça, parlava d'un saber centrat en l'Occident i en aquella època no es considerava una heretgia. Quan dic raça, ho entenc com una construcció social necessària per poder portar en pràctica i reconduir els sistemes esclavistes que estan fonamentats en una jerarquia sociorracial, fins al punt que es parla d'una societat completament polaritzada pel que fa al color de la pell. Aquesta bogeria de colors de les societats cromàtiques, com es dirà. I volia fer aquest apunt. Per mi la paraula raça no és una cosa que faci servir com si fos una cosa natural. Si veiem en Michel Léry una antropologia clàssica, això ens mostra la continuïtat d'allò colonial i hem de constatar que justament a partir del moment en què les veus racialitzades comencen a parlar, Stuart Hall o d'altres que venien de les Antilles, a partir del moment en què comencen a parlar de la seva història, que se la fan seva, és quan sorgeixen les constatacions
contestacions, perdó, més fortes. I a França, l'Egis no se l'ha considerat decolonial, però quan les persones originàries d'aquest imperi francès comencen a parlar de la seva història, que es comencen a criticar. I afegiré una altra dimensió, i és el lloc on es desplega aquest pensament, perquè aquest lloc serà el que mostrarà la separació, el purisme, perquè està profundament lligat amb les lògiques acadèmiques, en reprodueix les pràctiques, es queda a l'interior i sobretot a les universitats americanes, on els càrrecs sempre van molt buscats. No coneixem prou el sistema, aquest star business que existeix al voltant dels professors acadèmics. És com en el món del futbol o l'art, on hi ha un traspàs de jugadors que són molt populars, que són molt famosos. Per tant, són universitats molt buscades on hi trobarem aquestes figures que són, entre cometes, rentables. Aquest tema del lloc, sobretot per l'antropologia, és important perquè és aquest lloc de fabricació del saber que continua produint una relació de simetria i que, ho vulguem o no, perllonga aquesta matriu que crea el saber occidental. I m'agradaria citar Michel de Certeau, un historiador, algú que va parlar d'aquest fet de colonial abans que la resta, però que moltes persones no se n'en recorden, que havia entès que parlant de la descoberta d'aquest nou món com el lloc de l'escena inaugural, de l'escriptura del voler occidental, quan aquest voler occidental, aquesta pulsió d'apropiació, comença a fabricar la història creant el cos de l'altre per definir-hi la seva pròpia història. El moviment decolonial que ve de l'Amèrica Llatina a través de les universitats dels Estats Units designa tanmateix el lloc com a l'eix d'una colonialitat de saber. Walter Mignolo, un dels pares fundadors, utilitza el concepte geopolítica del coneixement per mostrar aquest lligam entre el lloc i la colonialitat. I ens diu: l'expansió planetària de les ciències socials implica que la colonització intel·lectual es manté, encara que tot i que aquesta colonització estigui plagada de bones intencions, feta per persones d'esquerra i eix de la colonització. Per Mignolo, l'obertura de les ciències socials a la resta del món no és suficient si es queda fixada, si es queda al mateix lloc, si les ciències socials no americanes i no europees se'ls retreu de ser massa properes o massa allunyades de les ciències socials normals. I Mignolo continua dient que sortir dels límits de la sociologia per veure la diferència colonial vol dir construir un espai alternatiu a la filosofia i a les ciències socials. I és aquest lloc alternatiu que cal trobar encara que imposa l'ús del qualificatiu de colonial amb el prefixe entre parèntesi, ja que aquest lloc es pot realment identificar si la trajectòria dels que lideren aquest projecte abraça l'espai seguint l'enunciat d'un discurs, sí, nou, però que està situat sempre en el món de l'acadèmia, on es desenvolupa i contribueix a una economia, universitats prestigioses com Duke, Columbia, aquestes universitats on es desenvolupa aquest discurs, contribueix a una economia del saber que no canvia. Recordem que el funcionament de la ciència, tal i com l'havia abordat Bruno Latour, el famós sociòleg que va continuar amb les figures de Derrida i altres, expandint la French Theory, Bruno Latour diu que
aquest funcionament de la ciència demana que es produeixin sense parar enunciats constants. Produir un saber anomenat decolonial està confirmant la paradoxa enunciada per Arturo Escobar per establir les bases del seu raonament que denuncia les antropologies hegemòniques, paradoxa que té a veure amb la visibilització de les cultures minoritzades i a la reflexivitat cada vegada més gran sobre l'eurocentrisme del discurs antropològic, tot perpetuant la validació de les normes occidentals del saber. I és aquesta mateixa paradoxa la que amenaça el paradigma de colonial perquè ha assolit justament aquest estatut o aquesta condició de paradigma. Allò de colonial és també denunciar l'espai de producció de saber i alhora s'hi participa activament. El sufixe entre parèntesis no es pot superposar amb la complaença de les crítiques displicents sobre el perill d'una radicalització racista que veuria fets colonials per tot arreu, sinó que vol expressar el dubte sobre una emancipació dels espais crítics en el si d'un sistema mundial del coneixement que es recolza sobre les lògiques d'una economia ultraliberal devastadora. En un text magnífic sobre la decolonització dels coneixements, la filòsofa Yala Kisukidi ha assenyalat molt bé la trampa que representa el desplegament de les epistemologies alternatives en el si de l'espai acadèmic. Planteja el tema de la possibilitat de frustrar les astúcies de la colonialitat, diu ella, que estan directament lligades amb un mandat mercantil. Fins i tot en el món acadèmic, aquestes astúcies minen el potencial del pensament crític. Cal efectivament desconfiar d'aquestes lògiques que creen el coneixement en el nostre món i que recuperen, absorbeixen, neutralitzen i mercantilitzen els productes del pensament, incloent-hi i sobretot els pensaments més subversius capaços de generar la novetat esperada. Ella ens diu, assimilar carn nova per renovar els paradigmes que considerem esgotats. El fet de que les figures, aquests personatges intel·lectuals siguin cada vegada més com estrelles, la captació, vampirització, l'antropofàgia dels paradigmes o dels projectes per reciclar-los en projectes editorials lucratius, l'amplificació de lògiques de capitalització de renom. Tot això constitueix l'arma més potent per desarmar el pensament crític. I la prova ens la donen les figures més influents del pensament decolonial que s'han convertit en una veritable elit i per alguns s'han convertit en una mena de jet set del pensament decolonial. Si he insistit en la decolonització dels coneixements en particular, i aquesta és la meva segona part de la presentació, és perquè aquest paradigma, a través de les modalitats i del seu desplegament, de les dificultats que planteja, dels dubtes que fa aparèixer, té semblances molt grans amb les qüestions de la decolonització que es plantegen en el món de l'art. I ara parlaré sobre l'art amb molta precaució, com deia abans, perquè jo no sóc especialista. Primer caldria distingir l'art i els mitjans de promoure, de promocionar aquest art. I aquí hi ha museus i altres institucions. L'art apareix d'entrada com una expressió universal, una disposició creativa sense lloc exclusiu d'origen que li sigui propi. En canvi, el museu, com el patrimoni, com les institucions que valoren l'art, troba el seu motiu de ser en el moment en què l'Occident crea les seves nacions modernes. És el que l'obra de Benedict Anderson explica molt bé en el seu capítol sobre museus. Tanmateix, i sense resumir de manera massa mecànica i simplista, una genealogia de la història de la noció d'art, si la fem,
Cal que constatem que qualsevol enfocament filosòfic de la creativitat que trobem en qualsevol manual d'art, fins i tot els més recents, ja arribin a una sublimació d'allò estètic o participin en la desacralització de l'estètica, aquesta genealogia dibuixa un àmbit significatiu d'on surten figures com Plató, Aristòtil, Kant, Hegel, Schopenhauer, Nietzsche, Marx, Heidegger, Adorno, Benjamin, Marcuse. Veiem que la definició d'art dibuixa un camp centrat en Occident on la creació és una categoria de sentit gairebé secularitzada en el sentit occidental, animat pel principi de separació entre racionalitat i imaginari, fent d'aquest imaginari estètic un dels grans pilars de la seva grandesa sacralitzada. I podríem parlar del terme poètica o poiesis, com ho fan els autors de la Martinica, Aimé Césaire i Édouard Glissant, en el seu intent d'abordar la creació com una arma d'emancipació, com a una ètica de la relació. I tanmateix, aquí, això no garanteix l'alliberament d'aquest origen feixuc que té el pensament occidental i només l'etimologia dels mots ja ens ho assenyala. Decolonitzar les arts o la poiesis podria començar per revisar o fins i tot canviar el nom de les capacitats creadores que intervenen en qualsevol experiència humana per no limitar-les només a un àmbit on es llegeix amb una facilitat desconcertant la fixació d'un model dominant, l'art és dominant, i que ha imposat al món el seu criteri estètic, la seva definició de l'obra i d'allò bell, bonic, la dissociació entre l'ordinari i allò sublim. I voldria parlar de l'historiador Piotrowski, on demana un enfocament horitzontal en la història de l'art i ens diu que la història occidental de l'art ha elaborat un discurs jerarquitzador vertical que organitza la geografia artística al voltant de les nocions de centre i de perifèria. Cal capgirar la perspectiva, escriure horitzontalment des dels marges per contemplar les imperfeccions del centre, deconstruir l'homogeneïtat i la puresa estilística occidental i accedir a una història transnacional, polifònica, multidimensional, sense jerarquies. La tasca que volia desfer-se de tota accepció o afinitat relativa a l'art occidental sembla fora de l'abast, ja que ens allunyaria i ens obligaria a refer la història. I el que s'anomena art avui dia no pot ignorar el procés poderós, i tenim l'exemple en Picasso. És un procés poderós d'hibridació sorgit dels fluxos circulatoris, de manlleus, de reapropiacions, de fecundacions mútues, de diàlegs, en el si de les matrius sortides de la violència colonitzadora i, en particular, una violència extrema com els sistemes d'esclavatge. Com podem descolonitzar l'art si els artistes ells mateixos fabriquen un més enllà on hi trobem Césaire, Breton, Picasso, Lamb? I en el seu assaig dedicat, un assaig bastant desconegut d'Edouard Glissant, que va escriure sobre l'art, insisteix Edouard Glissant sobre aquesta obertura que teixiria el lligam entre artistes que venen de procedències molt diferents, que són diferents, però disposicions que Glissant reconeix en el poeta Pierre Reverdy, com la preocupació, per exemple, d'escapar la temptativa totalitzadora característica de la modernitat occidental. I Glissant diu sobre Reverdy: no hi ha concepte del món, no hi ha un cos que constitueixi una doctrina, no hi ha un sistema tirànic que impliqui l'entorn. Qüestionar la necessitat i la possibilitat d'una decolonització de les arts es basa en aquesta exigència de no reproduir les atribucions allà on els artistes ells mateixos han treballat de manera constant per descompartimentar
les pertinences i reconeixes en una esfera comuna de deconstrucció de l'hegemonia i dels llenguatges normatius. I és aquí on la proximitat entre la decolonització dels coneixements i la decolonització de l'art es converteix en una cosa molt rellevant, perquè decolonitzar els coneixements comporta el risc del que ha identificat molt bé Kisukidi, és desfer-se d'una part que no és vergonyosa del saber, la que dirigeix un pensament crític i emancipador. Decolonitzar és adreçar-se a l'altra part del saber, la de l'objecte, la de la submissió. Allò indecolonitzable en el pla epistèmic i que menciona Kisukidi fa referència a allò que no es pot passar pel sedàs d'una crítica decolonitzadora, precisament perquè forma o configura la condició de possibilitat com a operació crítica. I aquí trobem una de les solucions en aquesta decolonització del saber. M'estan dient ja que he d'anar acabant. Estic... Com podria dir? Penso que hi ha coses que demanen ser decolonitzades. Cal decolonitzar les institucions si volem arribar a aquesta decolonització, si volem canviar la colonialitat de la producció del saber. Ara volia parlar de les eines, de les institucions que estan en l'àmbit de l'art i que es veuen afectades perquè van cap a aquesta aporia, perquè la decolonització de les arts demana, exigeix una decolonització de les institucions que posen en valor aquest art. I volia esmentar exposicions com Àfrica Remix, però em sembla que no tinc temps. Puc continuar? Si m'ho permeten, jo continuo. Abans s'ha dit que a Catalunya el temps no comptava. Continuo? Sí? No? Em queden uns 10 minuts. Té por. L'Andrula té por. Hi ha en Bartelemí, que està aquí, anem una mica tard i no vull ser la responsable de dir-li a la Christine que pari. El que està dient és fascinant. Ens està parlant sobre... He anat molt a poc, normalment parlo més ràpid, però... Jo havia comptat 30 minuts. És apassionant, és fascinant, Christine. Moltes gràcies. T'ho agraeixo. Ja gairebé hauria pogut acabar, eh? Si hagués continuat. Continuo una mica més el temps que decidiu. Sí? Jessica? Em sembla possible dir... I també passa en el món de l'art, la decolonització de les institucions. Cal buscar les zones de fractura entre allò acceptable i allò inacceptable, entre allò possible de la creació alliberadora i la subordinació de les expressions artístiques a un ordre dominant on l'obra és captiva, neutralitzada en els seus efectes subversius de l'ordre. En aquest trajecte que uneix la creació amb el que la rep, la sociologia de l'art, l'estètica, la sociologia de l'art identifica dos altres pols o elements, el dels artistes com a actors socials i el del mercat de l'art, a l'altra banda. I tot això es troba lligat per relacions d'interdependència importants. Aquest mercat de l'art és una entitat feta d'actors diversos. Per exemple, els museus, galeristes, col·leccionistes, mecenes, crítics d'art i tots els mediadors interessats en la
en fixar el valor estètic o mercantil de la creació, que és el lloc per excel·lència de poder exercir sobre l'art. Per als que han estudiat l'exposició de creacions artístiques que venen del sud, la constatació no és que hi hagi un interès inconscient pel valorar obres que venen de la perifèria i fer-les entrar en entorns consagrats com Nova York, París o Berlín. L'art que podríem anomenar no occidental, amb un seguit de cometes, perquè ve d'artistes que són dipositaris de l'experiència del colonitzat, es situa en una relació de submissió en les institucions mercantils dels països del nord. I la trajectòria, l'exemple més clar és la del pintor Jean-Michel Basquiat, que es va convertir en l'artista més car del món. Un cop va morir, és l'artista més cotitzat actualment, i això mostra la potència dels actors del mercat i la manera que tenen de seleccionar una obra, d'apostar per la cotització més alta, i també passa en l'entorn acadèmic. I l'art s'ha convertit, com han demostrat els sociòlegs, Boltanski és molt conegut a França, recomano la seva obra sobre l'enriquiment, una manera nova d'enriquir-se amb l'acumulació de les fortunes, i ho deixaré aquí perquè no puc parlar sota pressió de noves riqueses. I per resumir, qui comença aquest pensament que la institució ha de ser decolonitzada, ha de ser és Le Magicien de la Terre, Africa Remix, a Beaubourg, i un dels artistes va fer una performance 3 dies abans on havia escrit al voltant de Beaubourg Total, uà, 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 per mostrar que Total era l'empresa que finançava Africa Remix, que és l'expressió de l'artista que vol denunciar la sobrepotència del mecenatge i com aquest mecenatge recondueix l'estructura de la colonialitat, o perllonga aquesta estructura de la colonialitat. Ahir em vaig emocionar quan vaig entrar a la sala de Banjun Station, aquí, perquè penso que aquí veiem l'obra ella mateixa, que recomposa tots els elements que configuren la trajectòria de Barthélemy, amb la creació d'un lloc. I és aquest lloc el que és important com a possible, insisteixo, com a possible alternativa, aquest tercer lloc. És la primera vegada que faig una presentació d'aquesta manera, afanyant-me tant. Christine, em disculpo, espero que no m'ho retrauràs, que no et sàpiga greu, però anem mitja hora tard. Et dono les gràcies un altre cop, moltíssimes gràcies. Ens has donat molts elements per poder parlar més tard, debatre. És apassionant el que ens has explicat. Ens has explicat de manera detallada, no còmica, sobre una exposició sobre aquestes nocions. És el que necessitàvem per presentar i continuar el debat, i penso que pels estudiants ha estat una lliçó fantàstica, i per nosaltres també. Moltes gràcies.